Soc Pepe Andreu. Vaig a llegir una poesia que em titula Primer amor, de Joan Margarit. En la Girona trista dels anys 7, on els aparadors de la postguerra tenen un color gris de penúria, la gravimetria era un esclat de llum i els pits miralls d'acer. Amb el front descansant damunt del vidre mirava una navalla llarga i fina, bella com una estàtua de marbre. Com els que de casa no volien armes, vaig comprar-la en secret i encaminant la sentia pesant dins la butxaca. A vegades l'obria a poc i sorgia la fulla, recta i prima, amb la conventual fredor de l'alma. Presència callada del perrim, vaig apagar-la els 30 primers anys, rere els llibres de versos i després des d'un calaix, entre les teves calces i les teves mitges. Ara, a prop de complir els 54, torno a mirar-la, oberta al meu palmell, tan perillosa com a la infantesa sensual, freda, més prop del coll.